Yumeko, ets meravellosa! Kenichi, què et passa? Kenichi, benvingut, ha anat tot bé. Ara tinc gana. Oh, Kenichi, que ja no te'n recordes de saludar-nos? Hola a tothom. No sembles gaire content. Què t'ha renyat el mestre? Si no em dius què et passa, no ho puc entendre. Què tens, Kenichi? Molt bé, t'ho explicaré, mare. Ai, ja sóc aquí, just a temps. Arribes tard. I què, Yumeko? El mestre encara no ha arribat, oi? Ets molt dolent. Quina assignatura toca ara? Ciències naturals. Tenim pràctiques al laboratori. Què? Natus? Yumeko, avui havíem de presentar els deures, oi? Esclar que sí, Kenichi. No cal que t'hi esforcis, Yumeko. En Kenichi és tan inútil que no ha notat que avui estàs més bonica que mai. No té remei. Inútil, dius? Oh. Yumeko, t'has canviat el pentinat, oi? Kenichi, ja és massa tard per fixar-t'hi. Ja ho havia notat, estàs molt guapa. Mira, això que m'acabes de dir en Kamumaki m'ho ha dit de seguida, només veure'm entrar a la classe. Vinga, Yumeko, t'acompanyaré al laboratori de ciències naturals. Anem? Saps? Ets molt amable. Yumeko! És per això. La Yumeko m'ha estat ignorant durant tot el dia i en Kamumaki l'ha acompanyada a casa. Tota la culpa és teva, Kenichi. La Yumeko tenia raó d'estar empipada, però per què no t'hi fixes una altra vegada quan porti un vestit nou, per exemple? Vols dir, mare? No m'ha deixat ni copiar del seu quadern d'exercicis, ni tampoc m'ha ajudat a netejar la classe. Kenichi, sempre intentes aprofitar-te així de la Yumeko? No, només de tant en tant li copio els deures, res més. Kenichi! Ostres, la mare s'ha passat. Em sembla que ha sigut molt dura castigant-nos a tots. Sí, tens raó. Ai, Kenichi, ets molt ingenu. Parles sense pensar. Sí, crec que és el meu defecte. Escolta, Tori. Digues, què vols ara? He de demanar un favor sobre la Yumeko. Voldria ser més amable, tractar-la de diferent manera per tal de superar en Kamumaki. I quin és el favor, Kenichi? Si tu t'hi fixessis, podries trobar-hi alguna cosa nova que hagués canviat i dir-me-la. Me'n vaig, he de dir-li alguna cosa bonica a la Yumeko. Sempre em toca a mi treure-li les castanyes del foc. No pot ser. Qui es queixa sempre és en Kenichi. Qui necessita sempre ajuda és ell, però qui ha de treballar per aconseguir-li sempre sóc jo. Gràcies per tot. Demà tornaràs a pentinar-te com avui? Potser sí. Espero que ho facis. Adéu! Adéu! Fins demà! Yumeko! Ara vinc! Mira, ha trucat per telèfon la tieta Shimada. Ja t'he enllestit el teu vestit nou. Què? De debò? És fantàstic! I m'ha dit que quan vulguis el pots anar a buscar. No n'hi vaig ara mateix, Però si aviat es farà fosc. És que me'l vull posar demà, mare. D'acord, filla, però vés en compte. Molt bé! Nini, la Yumeko té un vestit nou, que interessant. És un bon moment per descobrir quin vestit es posarà demà. La seguiré fins a casa de la seva tia. Això és molt estrany. I al cap d'una estona... Adéu, moltes gràcies, tieta! Tècnica d'immobilització ninja! Aquí tenim el vestit. Truc ninja d'ulls de càmera. Ja està. Perdona'm, Yumeko, ja he acabat. Tècnica per tornar a la normalitat. Què ha passat? M'he distret i... De pressa, he d'anar avisant Kenichi de seguida. Ho he vist tot! En dibuixaré la imatge. Ja està, serà com aquest. Saps, el teu truc ninja d'ulls de càmera és molt pràctic, germà. Sí, tens raó. Molt bé. De manera que aquest serà el vestit que es posarà demà la Yumeko, oi? Això és el que ha dit. Moltes gràcies a Tori, de debò. Ara segur que em puc avançar en Kamumaki. I a l'endemà, nya. Me'n vaig, adéu! No és normal que en Kenichi surti de casa tan d'hora. Com diu la dita, qui matina fa farina. La informació que m'ha donat la Tori realment és molt bona, però si ho sap en Kamumaki no em servirà de res. Encara no ha sortit. Molt bé. Mentrestant assajaré una miqueta. Bon dia, Yumeko. Ostres, Yumeko, quin vestit més bonic. Et queda molt bé. Sembla que l'hagin fet a mida per tu. Li diré així mateix, sí? Me'n vaig! Ja surt! Jo t'ho impediré. Què fas aquí? Truc ninja de la cinta adhesiva. No et pensis que sóc dolent. Ja la lavaré jo per tu a la Yumeko.
Ara li diré. Quin vestit de color carbassa més bonic que portes, nena. Vestit de color carbassa? Què? Com maqui, però de qui parles? No ho sé, de debò, jo... Gràcies a Tori m'ha salvat la vida. He vingut perquè estava preocupat per tu. Jo... Hola, Yumeko, com estàs? Que estrany, Kenichi, has vingut molt d'hora avui, no? Ja ho veus, Yumeko. Saps una cosa? La blusa que portes et queda però que molt bé. Gràcies, Kenichi. La vaig rebre de França i la nit és que el pare és de viatge i me l'ha enviada per correu urgent. T'agrada? Afanyem-nos, vinga. Molt bé. Ei, Yumeko, no pots! Que em dessuro! Que em dessuro! Tot és culpa teva! Amo, no havia d'haver dit res sense mirar com anava vestida. Calla! No saps distingir una brusa d'un vestit! Nois, el meu truc ninja no ha servit per endevinar el capritx de la Yumeko, però almenys en Kenichi sí que li ha anat bé. Me n'alegro molt, de debò. Ni.